Ei, com van els sorolls? N'has trobat algun de nou? Jo sí, n'he atrapat un en un embús. És el clàxon d'un Cadillac de l'any 57 i la nota que fa és un re. Re... Tira, burro! Ah, sí, aquest és un altre so que habitualment va seguit del clàxon, però el deixarem de banda, bàsicament perquè hi ha sons molt més civilitzats, com ara aquest. Efectivament, era el so d'un restaurant. Ui, fan unes croquetes boníssimes. I per fer-les el cuiner ha seguit una recepta. Doncs mira, amb la música passa igual. T'ensenyaré com funciona una recepta musical. Això és un pentagrama. Penta vol dir 5, és a dir, que tenim 5 línies horitzontals, on podem escriure les notes i altres signes musicals. Per sobre, per sota, coincidint amb les línies o en els espais del mig. El re del clàxon del Cadillac seria aquí. Guaita, sembla una mosca. Què? Una mosca? Sí, és una mosca blanca! Ni blanca ni negra. No és cap mosca atrapamosques, és un re. I això era una mosca o un re volador? Era una mosca, però no estava en re, estava en si bemoll. Per mi, com si estigués en no sostingut, serà meva! Aquesta nota que he col·locat aquí expressa un so musical i en determina la seva entonació. I si poso més notes a continuació, tindrem una melodia. Que bona que era la mosca en si bemoll. Escolta, i per què les notes es diuen do, re, mi, fa, etcètera? Etcètera no és cap nota. Però en diem així perquè un monjo benedictí les va batejar agafant la primera síl·laba de cada vers d'un himne de Sant Joan. Només hem de tenir en compte que abans a la nota do en deien ut. Utquean laxis resonare fibris, mira gestorum, famulitorum solve polluti, labireatum sante Ioannes. Una curiositat que tant et pot anar bé per tocar la flauta com per lligar en una discoteca. Mai se sap. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Una escala és una progressió de notes en sentit ascendent o descendent. És a dir, de do fins al següent do, o de re a re, o de fa a fa, és a dir, una octava. Podem fer escales amb molts instruments, fins i tot amb aquest cassells. És un didgeridoo extensible. Després t'ensenyaré a construir-ne un. Però abans pujarem i baixarem unes quantes escales, això sí, sense cansar-nos gaire. Si posem una certa quantitat d'aigua en una ampolla i la piquem, sona una nota concreta. Si en traiem o hi afegim aigua, veurem com canvia. Per exemple, molt bé, una escala diatònica. El cas és que d'escales n'hi ha un fotimer, tot depèn dels intervals que hi hagi entre una nota i una altra. Per exemple, de do a re hi ha un to. Això és un sostingut, que vol dir que puja la nota un semitò. Si posem un bemoll, que s'escriu així, baixem la nota un semitò. Depèn on estiguin situats els semitons, tindrem una escala o una altra, i la música sonarà diferent. Però no només podem treure sons de les ampolles, podem treure sons
A veure què trobem per aquí. Ho veus? Tot sona. I tot es pot escriure en un pentagrama. Ei, on són? On són les notes del pentagrama? Ai, quin mal de panxa. Aquestes mosques de la partitura del plat eren massa grosses. Segur que eren per un instrument de vent i dels potents. Potser un trombó? Oh, m'encanten els trombons. M'encanta com s'estiren i s'arronsen. El trombó és l'instrument que fa més gimnàstica de tots. Oi que no us he explicat mai l'atlètica història del trombó? Perdó. El trombó té els orígens en les trompetes de l'antiguitat. Uns instruments amb un so tan atractiu que se'ls van copiar a mig món i part de l'altre. Però amb una llargada fixa només podien fer unes quantes notes. Es va haver d'esperar fins al segle XV per veure néixer el sacabuig, el pare de l'actual trombó, que va incorporar una vara extensible amb la qual, per fi, es podien tocar totes les notes del pentagrama. Quan ho van aconseguir, a més d'estar-ne molt contents, el van començar a fer servir per tota mena de composicions i el van considerar l'instrument d'embocadura més perfecte. Des de llavors gairebé no li han tocat ni un pèl. Potser perquè tal com sona, és el trombó qui et pot posar tots els cabells de punta amb el seu so ple i vibrant, tant en els aguts com en els grius. A més de ser molt ben rebut a les orquestres, el trombó va entrar a formar part ben aviat de les bandes de jazz. Encara avui s'exploren tots els sons que se'n poden treure amb els glissandos i fent servir la sordina. Això sí, sempre estirant i arronsant, estirant i arronsant. Estirant i arronsant, estirant i arronsant. Ja deus haver deduït que aquí al costat hi tinc un trombonista. És un estudiant de quart curs de grau superior de trombó i es diu Cassiel. El trombó és l'únic instrument que s'estira i s'arronsa? No, n'hi ha un altre, però que no és de la família del trombó, l'acordió. El trombó sempre ha tingut aquesta forma o ha canviat amb el temps? No ha canviat gaire, des de l'edat mitja, que és pràcticament igual. Pot ser una mica més petit i es deia sacabuig, i bueno, aquella època va ser una revolució perquè els instruments, que eren les trombes, que eren com trompetes, sense pistons, sols podien fer els harmònics. Llavors es va evolucionar la tecnologia de l'instrument i amb la vara es va poder prendre aquests buits que hi havia amb les notes cromàtiques. I a partir d'allà es va evolucionar moltíssim tots els instruments musicals. Es pot afinar? Sí, bueno, això és la bomba d'afinació, que la puc baixar i pujar. Si ara el volguessis netejar per dins, com t'ho faries per arribar-hi a aquests racons? Bueno, doncs el desmuntaria de la campana, la vara i el broquet. El que faig és el clavo a la banyera amb aigua calenta, molt de sabó, i xaca, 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 fins que surti tota... Perquè, esclar, de tant bufar, suposo que queda saliva dintre i l'has d'haver de treure, no? Perquè... Clar, doncs quan estic tocant, doncs... Si et preguntessin què és allò més difícil de fer amb el trombó, què diries? Home, doncs la vara té els seus avantatges expressius, però també té les seves desavantatges, que és quan jo vull tocar ràpid, amb un altre instrument, amb els dits és molt més fàcil, però amb la vara, la veritat és que és molt difícil i mai s'arriba a una afinació bona tocant ràpid. Molt bé, t'ha sortit molt bé, no? Sí. I què seria allò més senzill, allò que diguis, amb això segur que em guanyo el personal? Amb els glissandos.
Què ens podries tocar per acabar? De les 4 estacions de Vivaldi, l'hivern, un moviment. Aquesta és la història de les 4 estacions, i no és una pizza. Explica per què va canviant el temps al llarg de l'any. Ara fa fred, ara fa calor, ara plou i ara neva. Ai... En un bosc hi vivia un ocell molt rondinaire. Trobava que hi feia sempre un clima primaveral, ni massa calor ni massa fred. Tot era cobert de flors, però l'ocell ja n'estava fart. Sí, molt bonic, però encara està tot massa verd. M'agradaria que fes més calor i així les fruites es posarien madures i podria tipar-me de valent. I així va ser com per desig de l'ocell va arribar l'estiu. Tot va créixer i madurar, però l'ocell rondinaire aviat se'n va cansar. Sí, molt madur i molt bo tot, però tanta calor m'ha fet passar la gana. Per si no fos prou, la calor va provocar un incendi al bosc. La temperatura encara es va fer més insuportable i els animals havien de fugir per no quedar rostits. Acabaré com un pollastre a l'as. Tant de bo vinguessin les pluges i s'acabés la calor. I així va arribar la tardor. Va ploure durant dies i nits i l'ocell rondinaire no va trigar gaire a tornar a protestar. Sí, molt bé. S'ha apagat l'incendi i s'ha acabat la calor, però estic tan xop que no puc volar. Ja sé que el bosc necessita aigua, però tant de bo l'aigua fos sòlida com la terra. I va arribar l'hivern, que va cobrir tot el bosc d'aigua sòlida, o sigui, de neu. L'ocell ja no es mullava, però com que el fred no li agradava gens, aviat va tornar a rondinar. Ai, tan bé que estava abans quan no feia ni fred ni calor, ni eren tot pluges ni tot dies de sol. Sisplau, que torni la primavera. I així és com, des de no se sap quan i fins no se sap quin dia, l'ocell rondinaire fa que vagin passant primaveres, estius, tardors, hiverns, primaveres, estius, tardors, hiverns, primaveres, estius, tardors... Ja coneixes la dita, mai no plou a gust de tothom. I pel que sembla, tampoc mai no plou a gust d'aquest ocellot malcarat. No sé com deu cantar, però amb el mal geni que gasta, segur que deu fer uns refilets com aquests que fa l'instrument que construirem avui. Quins refilets més alegres, oi? Suposo que no hi ha cap ocell que canti amb veu de didgeridoo extensible. Aquest instrument que estàs sentint i que ara mateix t'ensenyo a construir. Per fer un didgeridoo extensible com aquest, ens caldrà un tub de PVC de 35 mil·límetres de diàmetre i 90 centímetres de llarg. Un altre tub, també de PVC, de 50 mil·límetres de diàmetre i 80 centímetres de llarg. Una bossa de plàstic, una mica de cera verge i cinta aïllant. Primer agafem la bossa de plàstic i l'enrotllem a un extrem del tub prim. Tot seguit l'emboliquem amb cinta aïllant fins que encaixi just dins del tub gruixut. Així podrà lliscar endavant i endarrere sense que s'escapi l'aire. Es tracta de construir una mena de telescopi amb els dos tubs. Agafem la cera verge i en fem un macarró. El posem a l'altre extrem del tub prim, que és per on bufarem, i l'adaptem com si fos un broquet de trombó. Així farà més còmode el contacte amb els llavis. Recorda, un tub de PVC de 35 mil·límetres de diàmetre i 90 centímetres de llarg. Un altre tub, també de PVC, de 50 mil·límetres de diàmetre i 80 centímetres de llarg. Una bossa de plàstic, una mica de cera verge i cinta aïllant. No sé com sonaria un duet per piano i didgeridoo extensible. Depèn de l'obra que s'hagi d'interpretar. Fa molts i molts anys jo vivia en una bassa al bosc de Viena. I Schubert i els seus amics romàntics venien moltes tardes a cantar i a compondre cançons al mig de la natura.
D'aquelles trobades se'n deien xubertiades, però també se'n podia haver dit atrapamosquiades. En una d'aquestes tardes, Schubert va compondre aquesta cançó. Per a tots vostès, moment musical número 3 de Schubert. Sí, potser duet per didgeridoo i piano no hauria estat tan bona idea. Per l'únic que li podria interessar un didgeridoo extensible a l'atrapamosques és per atrapar mosques i mosquits. Una mica més i me l'empasso. Hem parlat de melodies i de les notes del pentagrama, d'escales ascendents i d'escales descendents, i també hem vist que podem obtenir diferents escales segons com distribuïm els tons i els semitons, de manera que les melodies sonin d'una manera o d'una altra. En aquesta web, tot això i més ho veuràs en colors i ho sentiràs perfectament, això sí, en francès. I també podràs resoldre un munt d'exercicis. Génial! Super! Uns exercicis que si els fas correctament et posaran, com no podia ser menys, molt bona nota. Gràcies, Sonicòrnia. Tu sempre dones la nota. A aquesta web hi podràs accedir a través de la nostra adreça. I ja ho saps, tria una escala cada dia i inventa't una nova melodia.